cuando votéis, me miras a mí un momentito antes de dejar. Gracias. ¿Me miráis los dos? Ahí. Un segundo. Muy bien. Messi, Messi, Messi. Un moment, Riqui, sisplau. Aquí, aquí, mirant, aquí, sisplau. Gràcies. Riqui, mira aquí, porfa. Bon dia. Bon dia. Hola, Jordi, què tal? Doncs mira aquí, senyora Laporta. Gràcies. Bona sort. Gràcies, Jordi. Les eleccions més importants de la història del Barça i que fan que el Barça sigui més que un club amb la seva participació, i el que desitgem tots els culers, i per suposat jo també, és que hi hagi una alta participació i que els socis i sòcies vinguin a votar, que això ens fa ser més que un club. Mira aquí, senyor Freixa. Molt bé. Sí, realment hem estat una llarga campanya fins a arribar a la jornada d'avui, i crec que és un orgull com a barcelonista que siguem d'aquest club que pot escollir el seu president i la seva junta directiva democràticament en una jornada com la que viurem avui, a més amb les dificultats i les restriccions, i felicitar sobretot els empleats i el club per l'organització d'aquest dia. Importantíssim, les eleccions més importants de la història contemporània del club. Important que tothom, hi ha molts socis i sòcies aquí a Barcelona, hi ha altres seus de votació avui, per tant, animar absolutament a tothom. Sembla que fins ara hi ha hagut un bon moviment i bona participació, i per tant, animar a tothom que el futur està en les vostres mans. Per tant, endavant.